Sí, la veritat és que després de fer el bon treball que vam fer a la pista d'IDK, doncs anem a gaudir d'aquesta experiència, d'aquest viatge a Istanbul, d'aquest partit, i com els dèiem ara a les jugadores, no anem de vacances, anem a gaudir de l'experiència d'aquest viatge tan llarg, però anem a fer un bon partit que ens porti a donar el màxim que sigui, però que sobretot que ens serveixi per seguir millorant com estem fent de cares al partit de dissabte, sobretot davant d'Estudiantes aquí al Palau a les 2 del migdia. Sí, com vam veure, ells són un equip que per mentalitat són mentalitat guanyadora i si ens, com van demostrar fins a l'últim segon, si ens poden trepitjar, ens trepitjaran, per tant hem d'estar preparades mentalment, com deia, no anem de vacances, anem a jugar un partit de bàsquet a una pista complicada com és de Galatasaray, però sortir millors del que vam arribar a Galatasaray, mirant el que puguem a nivell ofensiu, a nivell defensiu, sobretot mentalitzades per dissabte contra Estudiantes. Sí, evidentment vam veure que és un equip molt físic, amb un nivell físic molt superior al que estem acostumats, però també a nivell de talent. No és un equip només que tingui cossos molt grans, sinó que també tenen molt bàsquet a les mans, talent, perquè no deixa ser un talent, ser tan gros físicament i poder-te moure a prop de la cistella i estar intensa com vam veure amb el cas de la pivot número 15, però també la número 10, l'Stevens, que també és una molt bona jugadora, i això, intentar fer el millor partit possible i acabar amb bones sensacions. Exactament, sempre, com hem dit des del principi de temporada, el nostre primer objectiu és la Lliga, que és el que ens dona de menjar, però sí que un cop ja hem arribat fins on hem arribat, sense desmereixer el partit de dimecres, anem a competir, a fer un bon partit, sent conscients que l'eliminatòria està molt complicada i per tant, com dius, centrar-nos en la Lliga, la partit de dissabte és molt important, com ho era també l'anterior, però molt important més amb els resultats que hi ha hagut, que la victòria davant d'Estudiantes ens pot donar ja el 8è lloc dins de play-off, a falta de 6 jornades, per tant, això, com dèiem, a seguir sent ambicioses com a equip, com a grup, treballar dia a dia per seguir millorant, tot i que quedi poc, buscar millorar dia a dia per això, per intentar acabar la Lliga el més a dalt possible. Bé, és una mica el que esperàvem, no? Molt talent a les mans, amb les exteriors, amb la jugadora lituana, l'americana petita, la número 5, també Prince, amb molts de punts, amb molta qualitat, llavors no ens va sorprendre res fora de lo normal que no haguéssim vist amb els partits que havíem preparat contra elles.